Sí. Bé, doncs moltes gràcies, Manuela, i moltes gràcies a tots per aquesta introducció i aquesta presentació, i sobretot moltes gràcies a vosaltres per aquesta acollida que ha tingut aquestes jornades. Jo estic una mica impressionada, perquè tota aquesta experiència que ha dit la Manuela, doncs és veritat que fa molts anys que estic treballant en temes de comunicació. El que passa és que la meva trajectòria se situa sobretot en el món de l'empresa i en el món de la docència. I llavors, per mi, aquest món és bastant desconegut, fins ara ho era, i quan em van demanar que fes aquesta ponència d'avui, la veritat és que la meva primera resposta va ser no, jo no sóc la persona adequada per fer aquesta xerrada, no? Bé, al final doncs en vam estar parlant, ells realment són molt seductors i molt persuasius i em van convèncer al final i mireu, avui sóc aquí i sobretot el que vinc és a aprendre, molt de tot aquest món, de tot el que feu vosaltres i a compartir justament el nom del programa, doncs trobo que és molt encertat i més en el meu cas perquè jo en tot cas compartiré el que jo sé i espero que podreu aplicar també doncs, en les vostres situacions i sobretot jo també em vull emportar moltes de les vostres experiències i aprendre molt del que vosaltres feu cada dia, no? Perquè en definitiva qui s'enfronta a aquestes situacions sou vosaltres i jo en tot cas doncs, m'ho estic mirant en part des de la barrera. El que passa és que, esclar, doncs, en la meva feina, en el meu àmbit, gairebé sempre que vaig a un sector nou o a una empresa nova, tot allò és nou per mi. Si algun dia vaig a una empresa del sector farmacèutic, per exemple, doncs he d'aprendre tot allò que fa referència a les problemàtiques del sector farmacèutic o de l'àmbit sanitari, quan començo a treballar amb metges, o bé, els meus mons més coneguts són el de la docència, perquè també he estat professora de secundària durant molts anys i per tant el conec des de dintre, o el de les agències de publicitat. Però bé, en tot cas, el que sí que hi ha, és veritat, hi ha una sèrie de pautes en la comunicació, una sèrie de tècniques, si voleu anomenar-ho, o una sèrie d'actituds que funcionen igual a tot arreu, que són universals i que funcionen aquí, funcionen a Nova York i funcionen a Bangladesh. És a dir, hi ha una sèrie de pautes, com us deia, de vegades són tècniques, de vegades són actituds, de vegades són inconscients, de vegades són conscients, que funcionen a tot arreu igual. Doncs tractarem d'això i ho centrarem en el món d'aquesta entrevista. Clar, d'entrevistes se'n fan a molts llocs. Es fan entrevistes, per exemple, a les escoles amb nens complicats, amb nens que tenen una conducta difícil, no? Amb pares difícils també se'n fan, per tant, els mestres també utilitzen aquestes eines d'entrevista. O bé es fan entrevistes de feina, també, i s'han de detectar moltes coses. O els directius també es reuneixen amb els seus treballadors. O, no sé, hi ha moltíssimes situacions en què l'entrevista, és a dir, el parlar, l'intercanviar, és una eina per donar informació, però al mateix temps per rebre informació. I és d'això del que parlarem. Partint d'una qüestió, partint d'una situació que és comuna a totes les relacions i a totes les situacions de comunicació. Què és? Qualsevol situació de comunicació, mínimament important i especialment en l'entorn professional, parteix de quatre elements d'èxit. Quatre. En primer lloc, tenir coneixements sobre allò que fem. Dominar el tema. Per tant, quan estem parlant de l'entrevista vostra, estem parlant de que vosaltres sou professionals del sector, que sabeu què us porteu entre mans, que teniu uns estudis segurament diversos, perquè vosaltres sou un col·lectiu molt heterogeni, però teniu uns coneixements, teniu, per exemple, en aquest cas en concret, coneixements sobre què és la problemàtica de l'abús de l'alcohol, doncs aquests coneixements s'han de tenir. Després hi ha uns coneixements en concret sobre cada cas, ara ens en parlava la Pilar, i primer ens hem d'informar sobre aquell cas, hi ha un expedient, hi ha una informació que tenim disponible. Per tant, els coneixements serien la primera base per poder enfrontar-nos a aquesta situació de comunicació.
La segona peça clau és l'actitud amb la qual ens hi enfrontem, i aquesta és molt important, després hi entrarem, però l'actitud és fonamental per a qualsevol situació, tant per aquella que apareix fortuitament, per exemple, anem pel carrer i trobem un conegut, res a veure amb el context professional, doncs com encarem aquella trobada casual? L'actitud farà que d'aquella trobada casual en puguin sortir coses molt positives o coses negatives fins i tot, o la majoria de les vegades no passa res, ens saludem i adeu. No? Però l'actitud pot fer que tinguem uns excel·lents resultats en allò que volem, si l'actitud a més és conscient i és voluntària. Hem dit coneixements, el segon és l'actitud, el tercer és la planificació, importantíssim, la planificació i la preparació, i això vol dir planificació estratègica, i ara ja ho concreto en el cas que estem treballant aquí. Molt sovint ens pensem que la capacitat que tenim per improvisar, que en el món mediterrani o en el món llatí és bastant elevada, ens pensem que aquesta capacitat per improvisar és una gran virtut. I és veritat que en determinats contextos és una virtut això de poder improvisar, perquè hem de ser flexibles, també ha sortit aquesta qüestió, no? Hem de poder adaptar-nos a la situació. Però aquesta virtut serà virtut quan haguem planificat molt bé allò que volem i aquells objectius que volem aconseguir. Si no planifiquem, després la improvisació és estar en mans de l'atzar. La improvisació potser el que ens farà és equivocar-nos, ens portarà a conflictes, ens portarà a malentesos, i per què? Perquè no podem preveure allò que passarà. No? I l'última és les habilitats de comunicació. L'últim punt, l'última clau de l'èxit són les habilitats de comunicació personals. I això és tot un món. Això podríem passar una setmana i un mes i tot un any parlant d'aquestes habilitats de comunicació. Per què? Perquè són moltes, moltíssimes. Podem parlar de com utilitzar la veu, per exemple, per ser més persuasius, per expressar més seguretat, per inspirar més confiança, perquè ens entengui millor. La veu ja és tot un món. Però també podem parlar de l'ús de la paraula, i en l'ús de la paraula aquí podríem concretar doncs, en el tipus de preguntes que fem, en quin vocabulari utilitzem, en com fem les frases, com evitar aquella part més inconscient que transmet el missatge, el llenguatge verbal, i que ens delata també moltes vegades. És tot un altre món. I encara ens queda tot el món del llenguatge no verbal. El llenguatge no verbal. Que aquest, doncs, és complex, és força desconegut i incideix d'una manera extraordinària en les relacions que tenim tots nosaltres, tots entre nosaltres, en situacions, diríem, de tranquil·litat i on no hi ha conflicte, però especialment incideix en la situació que tractarem avui aquí. En una entrevista en què hem de generar confiança, en què hem de també crear aquest vincle, que dèiem, que és tan difícil de crear perquè d'entrada hi ha una resistència, i transmet, a més, imatge del propi professional i del col·lectiu i de la institució. És a dir, que tot plegat, la suma d'aquests tres llenguatges, el no verbal, el verbal i el paraverbal, acaben fent un paquet importantíssim d'habilitats que faran que la trobada, en molts casos, sigui exitosa o no ho sigui tant. No? Bé, doncs com abordarem tot això? Em sembla que s'acopla alguna cosa aquí, oi? I deu ser perquè potser això està engegat. Se sent bé? Sí. Bé. I ara veurem si funciona això. La primera cosa que us volia comentar és que... deixeu-me fer un parèntesi abans. I és que vosaltres teniu uns apunts que no són aquesta presentació. Aquesta presentació, per una qüestió de temps, és molt reduïda. Per tant, el material que vosaltres teniu és més ampli, és més complet. I llavors, doncs, el meu suggeriment és que, si voleu, prengueu nota de les coses que diré i després ho contrasteu o ho complementeu amb els apunts que teniu.
La primera qüestió és que una entrevista és molt més, com ja ha dit la Pilar, molt més que l'estona que estem en aquest penat. És molt més. És sobretot la part de preparació i després el seguiment que n'haureu de fer. L'entrevista és molt més que l'estona que estiguem, siguin 20 minuts, sigui mitja hora. Per tant, ho hem d'entendre com tot un procés. Si jo arribo a l'entrevista sense haver-la preparat amb tot allò que deia, és més difícil que obtingui els resultats que a mi m'agradaria obtenir. De tota manera, la part de la preparació, segur que vosaltres la teniu molt per mà, perquè ja sabeu on anar a buscar aquesta informació, ja us mireu aquests informes, per exemple, forenses, o ja us mireu tota la informació que teniu a l'abast. Ara, a part d'això, jo el que us proposo és que feu aquesta planificació estratègica. I estratègica què vol dir? I és que jo m'he de marcar un objectiu abans d'entrar a l'entrevista. En funció del perfil que teniu, perquè vosaltres ja teniu una informació i podeu imaginar segurament quina mena de persona us trobareu, pensar quina serà la vostra actitud, com entrareu, com començareu. És a dir, encara que hi hagi unes pautes per fer l'entrevista, doncs segurament cada cas necessita una manera de plantejar aquesta entrevista. Però no només això, sinó també el com volem que ens vegin. Com volem que ens vegin en aquesta entrevista. La primera fase, per tant, és la preparació. La segona és l'execució, que és l'entrevista pròpiament dita. I després el seguiment, que això també us ho deixo per vosaltres, perquè vosaltres sabeu què s'ha de fer després de l'entrevista, tenint en compte els resultats que hi ha hagut en aquesta entrevista. Preparem-la, preparem aquesta entrevista. Primer de tot, hem de tenir en compte que és veritat que un dels objectius que vosaltres tindreu en aquesta entrevista és obtenir informació. Vosaltres voleu obtenir informació de molts tipus i en concret sobre l'ús de l'alcohol. Aquesta és una informació que vosaltres voleu extreure d'aquesta entrevista. I aquesta informació es pot obtenir directament. Directament vol dir que l'entrevistat acaba dient què és el que consumeix i ho diu clarament, això és una informació directa. Ara bé, també podem obtenir informació de manera indirecta, que és a partir de l'observació dels trets físics que ens poden donar a entendre que és una persona que beu, ja pot ser, doncs, per exemple, el tremolor de les mans o el color de la pell o d'altres que segur que vosaltres ja sabeu detectar des d'un punt de vista més mèdic. I després n'hi ha uns altres de símptomes que són justament els que veurem després en la part del taller, que són els símptomes del nerviosisme, de la incomoditat quan se li treu el tema i fins i tot els símptomes de l'engany, del possible engany, quan aquesta persona nega que consumeixi alguna d'aquestes substàncies. Llavors nosaltres, esclar, haurem d'estar pendents de tota aquesta informació que ens dona, la més explícita però també la menys evident, i aquesta és la que costa més. I per això també ens cal un entrenament. Bé, però l'única missió que tenim en l'entrevista no és la d'anar a buscar informació, sinó que també anem a donar informació. Nosaltres també hem de transmetre una sèrie de coses, perquè, vulguem o no vulguem, allà en aquell moment nosaltres estarem transmetent coses. I no només informació objectiva, allò que li direm, mira, tu el que has de fer a partir d'ara és això, o hauràs de presentar-te tal dia, tal hora, en aquest lloc per iniciar aquesta activitat. No. Clar, no només estem donant informació d'aquest tipus, sinó que estem donant també una informació indirecta importantíssima, que és el que comentava ara fa poc, no? El tema de quina imatge donem, quins valors transmetem, inspirem confiança o no inspirem confiança, amb quina actitud ens veuen, tancada, oberta, motivadora, no. Per tant, tota aquesta informació que nosaltres donem indirectament l'hem de tenir controlada. I aquesta és una de les coses que ens costa més
I no només en quan feu l'entrevista, sinó en general, quan anem pel carrer. Quina informació esteu donant quan aneu pel carrer, caminant? Quan entreu a una botiga a comprar alguna cosa, quina informació transmeteu? Segur que doneu una informació. Esteu parlant de la vostra manera de ser, esteu parlant de la vostra actitud cap a aquell establiment, esteu parlant del dia que teniu, que cada dia és diferent. Per tant, sempre estem donant informació i no ho podem evitar. És a dir, la informació zero no existeix. Quan una persona està en un lloc, està només amb la seva presència donant informació. Doncs aquesta informació que transmetem indirectament i moltes vegades involuntàriament l'hem de tenir molt controlada i molt treballada. Perquè igual que la persona que entrevistem ens està donant informació sense voler-ho, nosaltres també n'estem donant sense voler. I això és el que veurem. Bé, i quina és la imatge professional que volem donar? M'agradaria que em confirméssiu si esteu d'acord amb això, perquè, és clar, jo ho he suposat. Això és una hipòtesi per mi, en el vostre camp, amb la vostra missió que teniu. Per una banda, autoritat i respecte heu de transmetre, perquè, és clar, esteu treballant amb un col·lectiu que, doncs, segurament és més complicat que no pas una persona que està fent entrevistes de feina a gent en general, no? I en canvi vosaltres teniu allà una possibilitat de concentració de perfils difícils. Bé, per tant, hem de transmetre aquesta autoritat i respecte. I per l'altra banda, per la banda, diríem, més positiva, aquesta confiança i motivació, no? Confiança, per què? Perquè se sentin còmodes, perquè puguin consultar, perquè puguin obrir-se, perquè puguin sentir-se bé per anar establint aquest vincle. I al mateix temps hem de motivar per què? Hem de motivar perquè la gent canviï d'actitud. Què vol dir aprenentatge? Aprenentatge vol dir arribar a canviar alguna cosa, a canviar una actitud en aquest cas. Per tant, si volem motivar perquè canviï aquesta actitud, doncs hem d'inspirar confiança. Llavors, aquí, en aquesta zona d'aquí, és on hi hauríem de tenir nosaltres la nostra imatge. Si només inspirem autoritat i respecte, potser farem por. I no donarem les eines, no facilitarem perquè aquesta gent s'obri, perquè vulgui fer un canvi d'actitud, per facilitar aquest camí. A mi m'ha semblat molt, molt, molt interessant el que deia el senyor Hernández quan ha començat, no? Hi ha una vocació en aquest tipus de feines que feu vosaltres, no? A mi m'ha recordat el del mestre, que justament potser no és casualitat, no? Perquè ell deia que ha tingut tota aquesta trajectòria en el món de l'ensenyament. Segur que potser teniu fills i si no recordeu quan vosaltres éreu alumnes. Hi ha mestres que van a donar informació, coneixements. Coneixements que a més avui dia els trobem a internet, els trobem en els llibres. Qui té autèntica vocació, el que aconsegueix és molt més. És motivar, és donar un bon model, és inspirar confiança, és canviar actituds, és implicar, és buscar compromisos. Aquest és el que té l'autèntica vocació. Doncs vosaltres, em sembla que també teniu això, no? Teniu la possibilitat de treballar amb mínims, és a dir, fent les entrevistes, dient què s'ha de fer i informant a aquella persona d'on ha d'anar i com s'ha de comportar, punt, i tenim l'oportunitat de canviar a aquella persona, sobretot per fer-la més feliç. Això és evident, no? Sempre serà perquè millori alguna cosa en la seva vida, perquè no recaigui, perquè se'n surti, perquè no tingui més conflictes, per millorar la seva vida. I, evidentment, millorant la seva vida, estem millorant la societat. O sigui que això és un benefici per tots. Per tant, des d'aquest punt de vista, i ara ja potser més filosòfic, però a mi em sembla molt interessant pensar cada dia, i des del punt de vista de la vostra pròpia motivació, no? De com podeu influir en el vostre entorn a través
d'aquesta activitat que feu professional al cap i a la fi, però que al mateix temps té una gran component vocacional per tot el que representa, no? Com a resultat. Doncs bé, nosaltres buscaríem aquesta imatge professional aquí dintre, entre l'autoritat i el respecte, i al mateix temps aconseguir aquesta confiança i aquesta motivació. Anem per la preparació. La preparació no és només llegir-nos tota la documentació que tenim a l'abast sobre aquesta persona, sinó que també hi ha una preparació emocional. Quan tenim una cosa com a rutina, no? Doncs normalment és més fàcil, perquè tot allò que fem cada dia i que fem per rutina ens dona més seguretat, ens dona més tranquil·litat. El que passa és que això al mateix temps té una contrapartida, i és que de vegades no som prou conscients d'allò que fem o de la importància que té o dels vicis que anem adquirint. I cap aquí sí que ressona. I la preparació emocional aquí és important, per què? Perquè possiblement ens trobarem en situacions complicades. I nosaltres hem de tenir molt clar quin és el nostre punt de partida emocional en cada moment. Una de les coses que faig sovint en el món de l'empresa és preparar gent que està fent atenció al client, que és una cosa semblant al que feu vosaltres. No tan, diríem, potser no tanta responsabilitat o no tan complexa, però hi ha sectors que fan atenció al client que són molt, molt difícils de fer, perquè hi ha gent que està tot el dia, imagineu-vos, tot el dia, 8 hores d'una jornada laboral, atenent reclamacions. Atenent reclamacions de gent que està molt enfadada, de gent que de gent mal educada, també, perquè hi ha gent que està enfadada i és més o menys educada, però n'hi ha que és molt mal educada. No? O gent que ja n'estan tan tips, no? De fer aquella mateixa reclamació i la fan per cinquena vegada, que al final diuen el nom del porc a la persona que atén. I per tant, aquí la gestió emocional és l'única manera de sobreviure i l'única manera de contestar correctament a cada situació. La gestió emocional no només ens permet obtenir millors resultats de l'entrevista, sinó que ens permet també més benestar emocional a nosaltres. És a dir, que no sortim tan cremats o tan carregats o tan alterats d'aquella trobada, perquè, a més, això és una situació professional. Tampoc no seria just que ens ho haguéssim d'endur cap a casa, tot el que ens passa a la feina. Per tant, aquesta preparació emocional és realment important. I preparació emocional vol dir pensar que sempre d'aquella situació ens puc aprendre alguna cosa. Això és una de les primeres coses que ens motiva a nosaltres. I és, d'aquesta entrevista, per difícil que sigui, per complicada que surti, sempre podré aprendre alguna cosa que després podré aplicar en altres entrevistes. Per tant, sempre en aquest procés de millora cap a l'excel·lència, si és que algun dia hi arribem, però sempre aquest procés de millora. La segona qüestió, i és sempre anar-hi amb una actitud positiva, pensant que sortirà bé, pensant que convenceré aquella persona, pensant que obtindré la informació que desitjo, pensant que estic fent un bé a aquella persona i a la societat. Si tenim sempre aquesta actitud, doncs és molt probable que això després es reflecteixi en la nostra manera de comunicar. Per què? Doncs perquè sabem que nosaltres ens comuniquem en funció de com ens sentim. Llavors, si jo em sento amb totes aquestes actituds positives, després la meva manera de rebre l'altre, de parlar amb l'altre, de comunicar a l'altre, serà positiva també. Tot això ho teniu més detallat en els apunts. Després, la qüestió estratègica, i és no només com faré les preguntes, aquesta entrevista que és semioberta, no? On teniu ja vosaltres unes parts determinades, un tipus de preguntes, però després també hi ha altres coses que potser no us heu plantejat, però és el com el rebo, la posada en escena, el despatx, com és, els despatxos. De fet, nosaltres hem gravat els vídeos en despatxos reals, però cada despatx és lleugerament diferent. Doncs com és aquesta entrada, com rebré aquesta persona,
com l'acomiado, fins on l'acomiado, tot això pot, al final, tenir transcendència en el resultat de l'entrevista. I, per últim, aquesta comunicació. I com us deia abans, la comunicació és quin llenguatge faré servir, com són les preguntes, quines paraules hauria d'evitar sempre. Segur que hi ha una llista de paraules que cal evitar, perquè l'altre ja es posa en guàrdia o perquè li estan transmetent unes sensacions negatives. Doncs hi ha una llista de paraules, que això en tot cas us ho deixo de deures, però hi ha una llista de paraules que en diem, vaja, jo acostumo a dir-ne paraules perdedores, paraules perdedores, igual que n'hi ha unes altres que són triomfadores. Hi ha paraules triomfadores perquè transmeten emocions positives i n'hi ha de perdedores. Doncs aquestes paraules perdedores estaria bé evitar-les, doncs fer llista d'aquestes paraules, per tenir-les present. Després, el com em comunico jo a nivell de veu, quina veu he de fer servir? Us heu plantejat mai això? Quina veu teniu, com la utilitzeu en l'entrevista? Molt important, per transmetre aquesta autoritat i al mateix temps inspirar confiança. Doncs no es pot anar a una entrevista amb un filet de veu, per exemple, mostrant una certa feblesa o una timidesa. Doncs hem de veure si se'ns entén, si queda clar allò que diem. Una altra eina poderosíssima en una entrevista, per exemple, és l'ús dels silencis. No parlar, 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 sinó administrar aquests silencis ens pot donar un gran resultat. Us en recordeu del Jesús Quintero, el loco de la colina? Doncs aquest senyor obtenia moltíssima informació dels entrevistats, no preguntant, sinó callant. Quan feia un llarg silenci, l'altre, que se sent incòmode amb aquest silenci, hi va cantant, va dient, va dient, va dient. Doncs el silenci com una eina molt poderosa perquè l'altre us expliqui coses que en principi no vol explicar. Doncs totes aquestes eines es poden entrenar, es poden fins i tot pensar abans moltes vegades. I després el nostre llenguatge corporal. Perquè nosaltres observarem com es mou l'altre, si està nerviós, després ja veurem quina llista de coses podem observar per detectar aquests símptomes, però i nosaltres? Nosaltres també ens movem. Nosaltres també seiem d'una manera determinada i també li estem donant informació. Una informació que aquesta persona segurament, molt probablement perquè per la situació en què està o pel seu nivell d'estudis, no podrà desxifrar racionalment com ho podem fer nosaltres. Però sí que rebrà d'una manera inconscient, perquè el llenguatge no verbal, igual que la veu, transmet informació especialment a nivell inconscient. Per tant, si jo puc controlar racionalment, conscientment, tota aquesta informació que dono, estic en avantatge. I una de les coses que hem d'acabar tenint la sensació al final de l'entrevista és que hem controlat nosaltres l'entrevista i no l'ha controlada l'altra persona. Perquè segur que us ha passat alguna vegada, a mi també m'ha passat, no? Que amb un client o quan feia de tutora a l'escola de secundària, alguna vegada havia tingut la sensació que jo no havia portat l'entrevista, sinó que m'havien portat a mi. Aquells pares havien estat molt hàbils, o aquell alumne fins i tot, no? I si teniu fills haureu tingut aquesta sensació, si són adolescents, que al final us acaben portant on volen ells. Doncs nosaltres hem de tenir el mínim d'experiències d'aquest tipus, el mínim. No es pot garantir el 100% l'èxit en comunicació, perquè per molt bons que siguem comunicant i per molta experiència que tinguem, si aconseguíssim el 100% de l'èxit, seríem monstres. I tampoc no és desitjable que hi hagi algú que ho domini tot, no? També està bé que ens puguem equivocar, perquè així n'hi ha més per tothom. Per tant, el 100% d'èxit és difícil i, com us dic, potser tampoc no és desitjable. Però sí tenir el mínim d'experiències en aquest sentit, és tenir la sensació que som nosaltres qui controlem aquesta entrevista. Mireu, els missatges en la comunicació personal no tots funcionen en el nivell conscient. No tots funcionen al nivell conscient. Funcionen molts a nivell inconscient. I aquí teniu, bé, un esquema
de com funciona tot això. Els psicòlegs diuen que de la nostra comunicació i de tot allò que fem, el 95%, el 95, penseu que és molt, el 95% es fa a nivell inconscient, de rutina, automàtic. Fins i tot coses com llevar-nos al matí, agafar l'autobús, tancar la porta, aparcar el cotxe. Esteu pensant altres coses mentre aparqueu el cotxe? Mentre aneu en bicicleta i pedaleu? Esteu pensant altres coses? No esteu pensant en com moveu els peus? Per tant, la major part de la nostra vida és a nivell de coses que fem automàticament. I el 5% és on intervé la raó. La raó que ens permet decidir, prendre decisions, ens permet triar què fem ara, com és millor comunicar. És clar, doncs, si això ho apliquem a l'entrevista, voldria dir que el 95% de les coses que fem en l'entrevista és a nivell automàtic. I només ens queda un 5% a nivell racional, a nivell de decidir. Doncs bé, i això què ens diu? Ens diu que si moltes coses que ara podríem analitzar a nivell racional, després ho veurem en la pràctica perquè tenim aquests vídeos que ens permetran fer-ho, moltes coses que jo decideixo a nivell racional ara que vull fer, les incorporo després a base de pràctica, a base d'entrenament, al nivell automàtic, estic guanyant en habilitats una barbaritat. I cada vegada tinc més espai també en el nivell racional per prendre decisions en aquell moment, segons com va l'entrevista, o per observar l'altre com es mou, perquè jo no sé si us ha passat pel cap ja la pregunta, però, i és, com puc estar jo atent a com em moc jo, què estic comunicant jo, l'entrevista, seguir les pautes, obtenir la informació i al mateix temps observar aquesta persona amb tots aquests detalls que dius de nivell gairebé d'inconsciència. No? Això és molta feina. I a més escriure, perquè he de prendre nota de tot això. Són massa coses alhora. Doncs bé, a mesura que això que jo faig d'una manera conscient primer es va incorporant en el nivell automàtic, tinc més habilitats. I aquesta seria una de les coses a entrenar per vosaltres. I cadascú segur que n'ha d'entrenar de diferents, perquè aquí teniu, tots teniu habilitats de comunicació, afortunadament, tots en tenim, tothom les porta en una motxilla. El que passa és que hi ha persones que en tenen més desenvolupades unes altres persones unes altres, hi ha qui és més observador, per exemple, i en canvi hi ha qui és més, doncs, potser seductor, o més utilitza millor la paraula. I, en fi, ja cadascú té unes habilitats determinades. Doncs bé, la comunicació verbal, és a dir, la paraula, és la que treballa a un nivell més conscient. Més conscient. De tota manera, ens pensem que som amos de les nostres paraules i no és veritat. No és veritat que siguem amos de les nostres paraules al 100%, perquè al final ens delaten les paraules i diuen moltes coses de nosaltres que potser no voldríem dir. De vegades diuen com veiem el món, quina és la nostra actitud davant la vida, la nostra ideologia, i fins i tot la gent podria deduir quin partit votem, segons com ens expressem amb la paraula. I pensem que no ho estem dient, però estem donant informació sobre moltes coses que no pensem que estem donant. Per tant, aquí tenim la part més racional. Aquesta la podem planificar. Això forma part de la planificació. Com diré les coses, com plantejaré les preguntes, quina mena de paraules són les més adequades o quina mena de fórmules són les més adequades per plantejar unes determinades preguntes i per tractar determinats temes. I després hem d'estar alerta a allò que se'ns escapa sense voler. Hem de mirar-ho. Efectes subliminals de la comunicació verbal i no verbal. Això és mig conscient. Bé, perdoneu, això és comunicació no verbal conscient. La comunicació no verbal conscient, aquí, es refereix als gestos, als moviments que nosaltres fem voluntàriament. Per exemple, quan arriba o quan nosaltres sortim del despatx a buscar aquesta persona i li donem la mà, o com la saludem, i la fem passar davant, la fem seure, tot això pot ser conscient, estudiat completament.
el com ens asseiem. Tot això pot ser conscient. A base d'entrenar-ho acabarà sent part automàtica. Per tant, hem alliberat una part del nostre cervell per poder-nos dedicar a altres coses. I després, el que us deia ara, hi ha els efectes subliminals de la comunicació verbal i no verbal. És a dir, hi ha coses que fem i que tenen un efecte en l'altre. I és, segons com ens asseiem, aquella persona ens veurà d'una manera o d'una altra. Segons com li donem la mà, ens veurà amb un grau de fermesa o amb un altre. I tot això s'hauria d'entrenar, s'hauria de revisar. I les imatges subliminals, per últim, són les més inconscients. Bé, aquí entrem en un nivell de llenguatge no verbal que no es pot controlar. I aquí a nosaltres ens serveix sobretot per l'observació de l'altra persona. Per exemple, el posar-se vermell. Això no es pot controlar. La dilatació de la pupil·la no es pot controlar. La suor no es pot controlar. Una sufocació no es pot controlar. Determinats tremolors no es poden controlar. Doncs tot això també és una cosa que ens podria passar a nosaltres, si estem tensos també, però sobretot li pot passar a la persona entrevistada i és informació que tenim. Passem a aquesta qüestió del llenguatge no verbal perquè em sembla que és potser el que us pot aportar més novetats en el dia d'avui, en la jornada d'avui, perquè després ho veurem en els vídeos i ho podrem analitzar. La comunicació no verbal és aquella que està funcionant les 24 hores del dia. 24 hores del dia, 365 dies l'any. Vosaltres podeu callar en un moment determinat i aquí ja no doneu informació ni amb la veu ni amb la paraula. Ara bé, amb la vostra presència sempre esteu donant informació. Sempre. Llavors, això ens ha de ser molt útil tant per nosaltres projectar una sèrie de valors i actituds i emocions, com per també recollir informació, com dèiem abans. Al mateix temps, nosaltres som emissors i receptors. Emissors i receptors. I això què ens diu? Ens diu, per una banda, que hem de posar atenció a les dues coses, a com emetem i també a tota la informació que rebem, però també ens diu una altra cosa molt important. I és que això no és independent. No són dues persones i una fa una cosa i l'altra fa una altra i l'única cosa que hem de fer és estar atents. No, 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 no. Sinó que nosaltres, amb la nostra actitud que es reflecteix en el llenguatge no verbal, podem modificar l'actitud dels altres. Aquest és el gran poder de la comunicació no verbal, del comportament no verbal en general. Després veurem què és, què comprèn, quines coses hem de tenir en compte. Però aquí és on hi ha el gran secret de les persones comunicadores, de les persones seductores, de les persones que tenen èxit, de les persones que tenen aquest magnetisme o aquesta màgia especial. És aquí on hi ha el secret. I és com es comporten elles. Perquè el com es comporten fa que l'altra gent respongui d'una manera determinada. I això és el que també us vull proposar a vosaltres. I és que penseu en com us mostrareu, com us comunicareu, perquè d'això dependrà la reacció de l'altra persona. És veritat que en el vostre col·lectiu, no amb el vostre col·lectiu, en el vostre, sinó amb la de les persones que vosaltres heu de tractar, és possible que hi hagi casos difícils. La majoria segurament són difícils. I fins i tot persones que no estan en uns paràmetres de conducta que entrin dintre del que nosaltres considerem estàndard o normals. Per tant, hi ha coses que no podeu, en què no podeu influir, com si parléssim de la gent del carrer en general. Però sí que podeu augmentar el nivell d'eficàcia. Es pot augmentar segur el nivell d'eficàcia. Per què? Perquè en funció de com jo em comporti, del que comunico, els altres respondran. Si jo em mostro molt autoritària, molt tancada, doncs l'altre el que farà serà posar-se proteccions de tota mena, perquè és una mena de mirall, això és una mena de mirall. Si jo em mostro oberta,
afable, disposada a ajudar, l'altre normalment es relaxa, normalment. També és veritat que hi podria haver la situació que aquesta persona volgués abusar de la situació. Per tant, tampoc no ens interessarà transmetre una imatge de feblesa o d'excessiva docilitat o submissió, tampoc, potser no ens interessarà. I especialment, que aquí hi ha moltes noies, doncs especialment les que sou dones i que de vegades us trobeu en situacions una mica complicades per part de penats que són homes i que estan acostumats a tractar les dones d'una manera determinada. No? Doncs bé, per tant, hem d'anar combinant aquestes coses, però hi ha maneres de transmetre tot això i ara hi anirem entrant. Què s'ha de tenir en compte de la comunicació no verbal? En primer lloc, l'aspecte. L'aspecte de l'altre us donarà molta informació. Però i l'aspecte vostre? Què esteu dient vosaltres amb el vostre aspecte? L'aspecte, què és l'aspecte? L'aspecte és les característiques físiques de cadascú. Coses que no podem evitar. Per exemple, l'edat és la que és. No es pot evitar. Escolteu, de vegades ser jove és un desavantatge, és un problema ser jove. Jo estic contenta ara de tenir l'edat que tinc, perquè tinc més autoritat. D'entrada ja tinc més autoritat. En canvi, quan era jove no en tenia tanta. No? Inspiro més respecte. Doncs bé, hi ha coses que no podem canviar, però influeixen. El sexe. Es pot canviar, però no és aconsellable. Però el sexe també influeix. Com interactuem amb els altres en funció del sexe, això és important. Que vosaltres sigueu dones i tingueu un entrevistat home, això influeix. O que tingueu una entrevistada dona, o a l'inrevés. Tot això cal tenir-ho en compte. La raça. Justament vosaltres, segur que treballeu amb col·lectius variadíssims pel que fa a procedències, doncs la raça us diu coses ja. Però alerta, no pressuposem, perquè de vegades la raça també ens fa tenir prejudicis. O el fet de l'edat igualment, o del sexe. Però pel que fa a la raça, la raça ens dona una informació, però al mateix temps moltes vegades ens fa que tinguem aquests prejudicis i aquestes pressuposicions. L'alçada, la complexió física, la cara. Segur que us heu trobat també alguna situació de persones que fan cara de bones persones. Doncs és veritat, hi ha persones que fan aquesta cara de bones persones i n'hi ha d'altres que fan cara de malparits. I això és així i no ho poden evitar. I potser no té res a veure realment amb la seva manera de ser. Però, mira, això està comprovadíssim a les escoles. Hi ha nens que no els castiguen mai i són uns trapelles, però fan cara de bons nens per la seva forma. Potser són nens amb galtones, rosadets i rossets, amb rínxols i fan cara d'àngel. No? Doncs això és important, però cal no caure en la temptació de prejutjar. Bé, nosaltres també estem donant una informació a aquestes persones que ens estan veient. Què podem fer davant d'aquestes qüestions? Doncs hi ha els aspectes variables del nostre aspecte. Els variables són la indumentària, com ens tallem els cabells, si portem barba o no, si portem corbata o no, per exemple. No? Tot el que ens posem a sobre i el com ens arreglem, perquè nosaltres diem arreglem, però de vegades ens desarreglem. Però com ens arreglem, com sortim al carrer, doncs tot això també està donant informació. I de vegades compensa alguna cosa que no ens acaba d'anar bé del nostre físic, i de vegades ho acaba de rematar. Doncs bé, potser a través dels aspectes variables de la nostra aparença podem compensar alguna cosa que no ens afavoreix del nostre físic. Tot això, és que tot això donaria per una jornada, només aquest tema. La proxèmica i la gestió del territori, per vosaltres fonamental, que és com utilitzem les distàncies personals. Ens acostem molt, ens acostem poc, tenint en compte les diferents cultures, perquè cada cultura té la seva gestió de l'espai personal. Llavors, doncs, on ens posem? Vosaltres suposo que normalment us poseu darrere de la taula,
perquè darrere la taula teniu aquesta protecció, no és només per escriure en els fulls que teniu, sinó perquè teniu de veritat una protecció i això us dona autoritat i us fa que els altres us tractin amb més respecte. Però potser en alguna situació ens convindria sortir de darrere la taula i posar-nos al costat d'aquesta persona. En alguna situació. Això s'ha de pensar. Es pot planificar o bé es pot improvisar en el cas que es dongui i que vosaltres veieu que és necessari. Això pot tenir una importància cabdal en el desenllaç. El llenguatge corporal, pròpiament dit, que és com gesticulem, com són els nostres gestos, com posem el cap. El cap vertical, què ens dona? Autoritat. Estic seriosa ara? Sí? Quan inclino el cap, i normalment l'inclinada cap va, si estic dreta, amb un relaxament de les cames, si inclino el cap, estic molt més amable. Doncs saber jugar amb això, normalment ho fem de manera automàtica, però si jo vull inspirar respecte i autoritat perquè hi ha una persona que es mostra bastant agressiva davant meu, el que no faré serà escoltar-me-la així. Perquè aquella persona sap inconscientment que em pot saltar la jugular, perquè la cosa està aquí, és si inclinem el cap és perquè estem dient no tinc por o em rendeixo, també perquè els animals fan això, em rendeixo i pots mossegar-me, pots atacar-me, doncs no farem això. Després també hi ha, abans que de passar al parallenguatge, la posició del cos, que després ho treballarem, però la posició del cos ha de ser vertical, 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 oberta i amb aquesta fermesa. Això és el que inspira aquesta confiança i aquesta autoritat. Després podem somriure per ser amables, però el cos ha d'estar ben col·locat i això sí que, si no ho feu, perquè segur que si ara passés revista, que ja m'agradaria fer-ho, estaríeu tots així, o el 90% estaríeu així, doncs us recomano que ho entreneu, perquè això no és per fer les entrevistes, no, això és per anar pel món. Tindreu molt més èxit, sereu molt més seductors, estareu molt més guapos. Doncs, i la roba s'us posarà més bé, perquè hi ha qui es gasta diners amb roba, però després, com que no sap portar-la, va geperut, doncs tampoc la llueix. O sigui que, així, i entreneu-vos a casa davant del mirall, perquè aquesta és la posició que us donarà no només aquesta imatge que volem transmetre d'aquesta autoritat, sinó sobretot a vosaltres us donarà seguretat. Perquè és una cosa que ve de dins, quan un es posa així, de dins li surt aquesta força i aquesta empenta. I després, és clar, el caminar a partir d'aquesta posició bàsica. Això en diem la posició base, ho veureu després en els apunts i segur que tindrem oportunitat d'ampliar-ho. El parallenguatge és la veu. Parallenguatge. Tot allò que fem quan estem parlant, però que no són les paraules pròpiament dites. Vol dir el volum, vol dir l'entonació, l'articulació. L'articulació què és? És el com articulo jo. Articulo clar, se m'entén, no se m'entén, hi ha qui ho ajunta tot, qui es menja síl·labes, qui pronuncia malament. Bé, tot això és, tot això influeix en el resultat de la comunicació. I els silencis, com he dit abans, molt important, els silencis. I per últim, una altra cosa que també forma part del comportament no verbal, que és la cronèmica, que és l'ús que fem del temps, fonamental en una entrevista, l'ús del temps. Primer de tot, puntualitat a rebre aquella persona. Puntualitat, puntualitat. Si se l'ha citat a una hora, dona molt bona imatge, i imatge molt professional i també d'autoritat, que el rebeu a aquella hora. Si us endarreriu 5 minuts, 10 minuts, mitja hora, això dona mala imatge del col·lectiu. Mal organitzada està aquesta persona. Llavors, com l'he de respectar si m'ha fet esperar mitja hora? L'ús del temps és una de les maneres que tenim de mostrar-nos davant del món. Com utilitzo jo el temps, el meu temps i el temps dels altres, és una manera de donar una possibilitat d'una relació o d'una altra. Això pel que fa a la puntualitat en començar, però després també el ritme de tota l'entrevista, el com gestiono jo el temps al llarg de l'entrevista, el quant temps dedico a cada tema que hagi de tractar,
O bé, quan aquella persona s'està allargant excessivament en una resposta o perquè comença un discurs, no? Doncs com el puc tallar? Com puc reconduir aquesta conversa? Com vaig fent resums per anar reconduint tot això? I per últim, com acabo? I he d'acabar a temps. He d'acabar a temps. Per què? Perquè després en tinc una altra. Per tant, jo he de ser al màxim d'eficaç en aquella entrevista. Això és l'acronèmica, l'ús del temps en les relacions. També podeu observar en com utilitza el temps l'altra persona, eh? Això també és molt important. Us interromp, per exemple, constantment perquè vol intervenir? Se li fa llarga l'entrevista? Està mirant el rellotge? Ha arribat tard? Ha arribat molt abans? Tot això us dona informació sobre aquesta persona. Bé, i alguns apunts que serien molt generals sobre com llegir la comunicació no verbal, perquè és un tema molt complex i que necessitaria doncs, això, molta més informació i entrenament, sobretot. Però penseu en una cosa. Vosaltres que heu de detectar aquestes febleses, aquesta possible addicció o l'abús de l'alcohol i que moltes vegades això no es vol confessar perquè el propi afectat sap que no serà ben vist, que no serà acceptat, que no és una conducta admesa socialment, no? Que li pot portar problemes i, per tant, se'n vol amagar. Nosaltres tenim emocions al llarg de la nostra vida i les expressem a través de la cara, també a través de la veu i a través, en general, de tot el cos. I fins i tot en el com ocupem l'espai. Una persona que està trista no es posarà mai al mig d'un lloc que sigui visible, sinó que buscarà racons, buscarà amagar-se en el final de tot d'un lloc. No, una persona que està trista no busca la visibilitat ni l'estridència ni que la gent li digui coses, sinó busca un refugi. També amb el cos, no? Una persona trista té tendència a tancar-lo, aquest cos. I com es tanca? Doncs baixant les espatlles, baixa el cap, baixa la mirada, tot va cap avall. Quan una persona està trista, tot va cap avall. Quan una persona està contenta, tot va cap amunt, no? Estira el cos, també el somriure va cap amunt, els ulls van cap amunt, els braços van cap amunt. Quan estic contenta, quan hi ha un gol per celebrar, tot va cap amunt. Bé, doncs això d'una manera natural és automàtic. Hi ha una emoció i l'expressió d'aquesta emoció. Però què passa? Resulta que l'educació que hem rebut ens ha fet reprimir moltes vegades l'expressió d'aquestes emocions. De fet, des que som petits ens han educat per reprimir emocions. Per exemple, no ploris, no ploris. Els nens valents no ploren, o ara no ploris, les nenes, això no ho diuen tant, però no, ara no has de plorar, no ploris, ja estic tipa de sentir-te. O ara per què t'enfades? No t'enfadis, no t'enfadis. O bé, fes un petó a l'àvia que ha vingut a veure't i t'ha portat un regal, i somriu, somriu, anem a veure la senyora tal, la veïna, somriu, si no en tinc ganes. Em cau fatal aquella senyora, però somriu. Per tant, des de molt petits ens estan educant en un rostre social i, a més, després tots tenim febleses que volem amagar. Per què? Perquè ens pensem que no serem ben acceptats socialment si els altres saben que tenim aquella feblesa. Per tant, tots aquí, no només els que entrevisteu vosaltres, sinó tots aquí, tenim el que en diem aquest rostre social, que és el que ens permet en moltes situacions no mostrar el que estem pensant, el que estem sentint i a més donar el millor de nosaltres mateixos. Doncs, què passarà? Quan reprimim una emoció perquè creiem que no l'hem d'expressar, hi haurà segurament, no sempre, però segurament i especialment en persones que no estiguin acostumades a mentir o que no estiguin entrenades per mentir, segurament hi haurà alguna expressió involuntària de l'autèntica emoció. I aquí, en aquesta escletxa, que són els indicis que veurem, en aquesta escletxa és on nosaltres podem pensar aquí passa alguna cosa.
i he d'investigar més. Això no vol dir directament que aquella persona estigui mentint, o no la podrem acusar directament, però en tot cas ens dona un indici de que allà està passant alguna cosa. I per tant és una pista per continuar investigant, per continuar fent preguntes sobre aquell tema, per aprofundir. I això necessita capacitat d'observació. Després parlarem en concret de quins són aquests indicis. Les posicions per l'entrevistador són aquestes. Ara us explicaré. Deixeu-me que vegi un moment. Val. Les posicions per l'entrevistador són base i base 4. Estan bé baixa, no és una falta, perquè no sé si vosaltres us ho han corregit, perquè m'han dit que això ha passat pels serveis de correcció lingüística, i dic, ai mare de Déu, que ara m'hauran posat també alta, i no és un error, és perquè això ve d'un dels meus llibres, La gran guia del lenguaje no verbal, és en castellà, i jo explico com són les posicions de fermesa i d'una actitud positiva. Base són les inicials de vertical, abertura, com que és en castellà, en català seria una O, vertical, abertura, simetria i estabilitat. Vertical vol dir això, vol dir com si m'estiressin amb un fil i em pengessin del sostre. Vertical, mireu-me de perfil, això és vertical. Això no és vertical. Doncs molts de nosaltres anem així pel món. Vertical, obertura, piten fora, noies, piten fora. Si voleu us poseu un jersei de collal, però el pit ha d'anar fora. Piten fora, per què? Perquè és la forma de transmetre obertura i inspirar confiança. Jo no puc inspirar confiança si vaig tancada, perquè m'estic protegint, perquè estic impedint que l'altre traspassi, d'una manera inconscient, lògicament, però que estic impedint que l'altre traspassi mínimament aquesta barrera que jo li estic posant. Obertura. Res de fer coses com aquestes, o altres que ja veurem després. Simetria. Em veieu bé, no, oi? És que m'hauria d'enfilar aquí sobre la taula i no quedaria bé. Però simetria, perquè us ho imagineu, és posar els dos peus clavats a terra, que això també ens donarà estabilitat, que és l'última, la E d'estabilitat, i estar així, amb les dues parts del cos simètriques. Això no és simètric, però a més, què estic dient amb això? I això, ho veieu, però estic creuant els peus així. Les noies ho fem molt, això. I és una actitud de tancament i al mateix temps d'inestabilitat. Doncs si jo vull transmetre aquesta obertura, aquesta fermesa i aquesta estabilitat, la posició és aquesta, base. I base 4 per què és? Per seure. Quan seiem? L'entrevista la feu asseguts? Doncs és molt important la forma de seure. No només per allò que transmeteu, sinó també per com us sentiu vosaltres. En això insistiré molt. El llenguatge no verbal, pensat i fet conscientment, ens permet canviar la nostra manera de sentir-nos i la nostra manera de ser, no només l'emoció d'aquell moment. En tot cas, això ja ho parlarem en el taller. 4 per què? Perquè és el mateix de la posició vertical, però en forma de 4. En forma de 4, asseguts en la cadira, en forma de 4. Esquena, cuixes, cul i cuixes i cames. I amb els peus a terra. Quantes entrevistes heu fet amb les cames creuades? Moltes, les noies, segurament. Moltes. Doncs això què us dona? Us dona manca de facilitat per respirar. I heu de tenir la millor veu. Perquè, clar, al fer així, ja esteu tancant aquesta part d'aquí, per tant, respirareu pitjor. Doneu una idea de desequilibri, perquè el cos, encara que sigui poc, es torça. I no hi ha aquesta sensació de fermesa. L'altre, encara que no us vegi els peus, ho nota, això. Això es nota, si les cames estan creuades o no, o estan posades amb els peus a terra. Fixeu-vos que l'expressió tocar de peus a terra ens diu moltes coses, i no només respecte a la qüestió física, sinó que ens diu una actitud. Bé, i aquí tindríem una llista, i acabarem amb això, perquè després ja ho veurem en concret en el taller, de gestos significatius que podeu observar, que són indicis de nerviosisme, d'incomoditat,
que podrien arribar a ser indicis d'engany o de mentida. Però tot això s'ha de treballar amb prudència, perquè que una persona estigui sent entrevistada ja per si mateix és una causa d'incomoditat o nerviosisme. Per tant, alerta. O sigui, una persona que va declarar en un judici, encara que sigui el testimoni, pot donar aquests indicis perquè, doncs, perquè està en una situació que no està acostumada a passar. Però bé, però en tot cas s'han de conèixer quins són. Gratar-se el cap, per exemple. Gratar-se el coll, fer així. Tocar-se el nas, pessigar-se el nas, fer així. Forgar-se l'orella o tocar-se l'orella de totes maneres, hi ha qui se la cargola, en fi, cadascú també té... Tots tenim els nostres gestos que ens caracteritzen. Hi ha qui s'arrenca les pestanyes, els pèls de les pestanyes o de les celles, no n'heu vist de gent? N'hi ha alguns que són molt freqüents, com menjar-se les ungles o trencar-se-les, però n'hi ha d'altres més curiosos que són això. Hi ha qui es menja els cabells. Fregar-se l'escot, això sobretot les noies, les dones, fregar-se l'escot, gratar-se el clatell, especialment quan han de pensar en la resposta, pentinar-se els cabells amb els dits, però això no en plan seductor, no en plan... No, sinó allò de més aviat de tancament. Col·locar-se els cabells, col·locar-se'ls aquí, a darrere l'orella, tapar-se la boca, molt important aquest indici, i especialment no quan parlen, sinó quan esteu parlant vosaltres. És un indici interessant aquest. I és quan ens tapem la boca amb els dits, és molt probable que el que estigui passant en aquell moment és que no ens agrada allò que ens estan dient. Per tant, és un dels indicis a observar molt en l'entrevistat. Posar un o diversos dits sobre dels llavis, així, per exemple, que us estiguin escoltant així o així. Col·locar-se bé les ulleres repetidament, mossegar-se les ungles, com hem dit, gratar-se un braç, i aquí al final se l'enceta, no se n'adonen, però acaben amb el braç vermell. Donar voltes a l'anell, tocar-se el rellotge, anar fent així. Si és a l'hivern i porten camisa, doncs anar-se posant bé els punys de la camisa, anar-se'ls estirant, mossegar un bolígraf, pressionar el botó del bolígraf, clic, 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 fumar, en fi. Però fixeu-vos que molts d'aquests potser també els feu vosaltres, que no només els fan ells, això del clic, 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 estic segura que vosaltres també ho feu, i esteu nerviosos. No sé, però en tot cas esteu transmetent una idea a l'altra de que potser no esteu del tot tranquils, no? Doncs, vinga. Bé, i abans ja hem parlat del poder del parallenguatge i entraríem ara en el poder de la paraula, però com que no tenim temps, perquè ara a mi se m'ha acabat el temps d'aquesta primera fase, doncs ho veurem això en la pràctica a partir dels vídeos que tenim i... Ja us aviso d'una cosa, i és que tot el material que teniu no el podrem veure i n'hi ha molt que no teniu i que tampoc no el podrem veure i que, per tant, esperem que això tingui continuïtat perquè la veritat és que hi ha molt i molt per treballar i sobretot segur que vosaltres teniu molt per aportar. Per tant, després de tota aquesta explicació, ara segur que us mereixeu un cafè, jo també, i doncs moltes gràcies per la vostra atenció. Gracias.